Doncs de moment això és el que sabem, 3 cooperants catalans segrestats. Només tenim la informació que donava, per exemple, el ministre de l'Interior, Alfredo Pérez en Rubalcaba, dient que podria ser Okey Querella, que era la branca mauritana d'Al-Qaeda, i un altre fet objectiu, que el vehicle d'on els van treure no van tocar absolutament res de material. Què en penseu d'aquest segrest, com ho veieu? Bueno, home, no el podem veure gaire bé perquè el problema d'aquest tipus de violència és que no saps qui tens al davant, ni quines són les seves intencions, ni què pretén, ni els motius de fons de tot això, i per tant no pots fer altra cosa que esperar. Crec que tothom està... Tot el que es pugui fer són especulacions, i això del que sí, probablement són persones que són afins en aquest moviment, que d'altra banda tampoc s'acaba de saber ben bé què és, més enllà d'un fanatisme político-religiós, però tampoc hi ha un govern únic amb qui es pugui dialogar. Aquest auge del suport popular a les xarxes d'Al-Qaeda també ve degut a l'estratègia de guerra global contra el terrorisme que va iniciar-se a partir de l'11 de setembre. I jo penso que la millor manera de combatre'l és trencar amb aquestes estratègies pro-imperialistes a la regió, sobretot que han tingut com a element més destacat les polítiques a l'Orient Mitjà, no? de quan hi ha hagut els atacs per part de l'exèrcit israelià a Palestina, de mirar cap a una altra banda, per part de la Unió Europea o de donar suport als mateixos per part dels Estats Units. Jo penso que tot això només fa que intensificar el suport a aquestes xarxes que actuen d'aquesta manera i que és molt preocupant per la situació a nivell internacional. No? El que estava comentant l'Ester, verdaderament, és una de les possibles, però no sabem en aquest moment quin és l'objectiu, encara falta alguna reivindicació, i és, bueno, dintre de tot és una de les hipòtesis, no? El que no són hipòtesis, sinó que són fets, és que és el 9è any que la caravana solidària baixa per la mateixa carretera. Que no havia passat mai res. Que no havia passat mai, que és el 9è any, que ja han descarregat tota la càrrega que portaven des d'organitzacions catalanes fins als llocs que es cooperava del Marroc. Moltes de les persones que anaven en aquesta caravana, i particularment algunes de les que han estat segrestades, no són estrictament cooperants en el sentit clàssic del terme, són persones que mogudes per aquest esperit solidari, han viatjat cap allà per fer una acció determinada, puntual normalment. Tampoc és el moment per fer altres tipus de debats, però sí que penso que el model aquest en concret potser, sobretot vistes les circumstàncies, perquè no és la primera vegada que passa això, encara que sigui la primera vegada que passa amb aquesta caravana de Barcelona, potser sí que una certa revisió del model més tard o més d'hora l'haurem de fer. Aquesta gent és l'expressió aquesta més genuïna del que és accions polítiques, política de cooperació des de l'Ajuntament de Barcelona, i aquesta gent que estava fent aquesta feina representen aquests valors que hem volgut sempre situar, no? D'aquesta Barcelona compromesa, d'aquestes ONGs de la ciutat implicats a on és notícia o on no és notícia. D'una banda, la solidaritat la podem entendre de moltes maneres. Aquesta és una cara, no? que s'ha de ressaltar també la importància d'aquest tipus de suport i d'ajuda, però evidentment la transformació més global vindrà per solidaritzar-se amb les comunitats d'aquests països, de tu a tu, d'igual a igual, i a la vegada per reivindicar aquí, mobilitzar-nos. No? Aquestes caravanes són interessants, són l'expressió d'una solidaritat, però difícilment podem dir que vagin molt més enllà que això. Una altra cosa és que estic d'acord amb tu que hem de canviar models, però que això probablement, amb això hem de ser molt més exigents probablement amb les polítiques dels nostres propis països, que són les que al final, i les polítiques dels organismes multilaterals, Nacions Unides, etc., al final són les que realment penso que poden produir canvis que allà tinguin un efecte sobre la vida de la població. No?